En capítols anteriors... Mireu, he trobat aquests que estan espiant. Deuen ser espies romans. No, no ho som. Què sou i què feu aquí? No us ho podem dir, segur que no ens creuríeu. X3, vine! Tio, ets genial. Vist que ets el nostre millor amic. Mai m'ha alegrat tant de veure un amic. I tant, ens ha salvat la pell. Mireu quina cara que hi posen. Què fem amb aquests lacetans? Si voleu els puc desparalitzar. Creus que és prudent? Ens podrien matar. No tingueu por, res us pot passar, la història no pot canviar. Si és així, ja els pot desparalitzar. Atenció, atenció, romans per l'horitzó. A veure, sí, és una legió romana. Genial, és l'oportunitat de posar en pràctica el sistema de guerrillers. Ens acompanyeu? Sí. Hola, us ha agradat l'aventura que han viscut els nostres amics amb l'arribada dels romans a Catalunya? A mi m'ha agradat saber que Manresa era territori dels lacetans i que al Puigcardener, on ara hi ha la seu, hi havia un poblat iber. Però què deuen estar fent els vostres companys? Hauran quedat tan espantats que hauran tornat a casa? O bé, hauran volgut viure una aventura? Que us agradaria saber-ho? Sembla que escolto veus. Visca! Hem guanyat! Hem guanyat! Quina llàstima que l'X3 hagi tornat al seu planeta per carregar les bateries. Home, com que l'hem fet ja tant, què podem fer ara? Jo vull marxar a casa. Doncs jo crec que seríem uns beneïts si ens passem l'edat mitjana, que és el moment més important de la nostra història. Quan es va formar Catalunya, quan va néixer el català i quan Catalunya era un dels països més importants del Mediterrani. Sí, tot el que tu diguis, però a mi les capes encara em fan figa. I a mi, què et penses? De fet, la Berta té tota la raó. Ens segueixen els millors moments de la història de Catalunya. I tant, i ben mirat, també hem passat molts moments emocionants i divertits. Va, decidim-nos. Tornem a casa o bé ens quedem a veure l'edat mitjana? A mi m'agradaria viure la vida dels castells, comtes, prínceps, princeses, joglars, tornejos, festes... Jo em quedaria per veure Crifler Palós, Jaume I i les ciutats amb els segells. Doncs jo no, ja no estic tipa de tantes guerres. Jo també en tinc prou. No és el mateix les batalles a la Play que en la vida real. Però si vosaltres marxeu... Va, quedeu-vos. No, tinc molta por. A mi tampoc em fa cap gràcia. Va, que l'X3 ens va dir que no ens pot passar res.
Que burra que sóc. Què et passa ara? Mira que no pensaria abans. Pensar en què? En l'X3. És veritat, també ara pot ser que ja tingui les piles carregades i ens pot venir a ajudar amb els seus poders. Si l'X3 ens ajudés, us quedaríeu? Depèn. El crido? Sí, cridem-lo. X3! Veus? No ve, jo me'n vaig. Jo també. Espereu un moment, no us poseu nerviosos. Torna a cridar. X3, vine! Hola, què voleu? Que ens facis un favor. De què es tracta? Ens agradaria veure la història de Catalunya a l'edat mitjana, però aquest parell ja estan cagats de por i volen marxar a casa. Jo tinc por que ens passi alguna desgràcia. Ja us he dit més d'una vegada que no us pot passar res. Nosaltres els ho diem, però no s'ho creuen. Ens agradaria poder veure les coses però que no ens puguin agafar presoners. Si voleu, us puc fer invisibles. Tio, que divertit seria. Sí, però llavors no ens podem veure els uns als altres. No us preocupeu, només seríeu invisibles per la gent de l'edat mitjana. I podríem estar a prop d'ells i no ens veuran ni ens escoltaran ni ens podran fer res? Sí, així serà. Com si fóssim un fantasma? Sí. Si és així, jo em quedo. I jo també. X3, tens les piles força carregades? Sí, les tinc al màxim. Per què ho preguntes? Perquè ens agradaria que vinguessis amb nosaltres. De fet, al meu planeta és temps de vacances i crec que em divertiré molt amb vosaltres. X3, tu sí que ets un autèntic amic. Ens ajudes i no demanes res a canvi. Doncs, com hauria de ser sempre, a veure si n'aprens. Què us agradaria començar a veure? Les coses més importants dels primers comtats catalans. Doncs poseu els rellotges l'any 985, veureu la formació dels primers comtats catalans. 1, 2, 3... Totes són